Ja som de primera, això és la història del Nàstic, el 3 de juny del 2006, el llançament, els crits de primera, Arcas Piqueras, que dona el servei de porteria. La banqueta dreta... Final! Ja som a primera, 59 anys després, celebrem un ascens, ja està! Buscando un sueño, mirando al cielo, buscando un sueño que todos tenemos. Por eso las estrellas hoy dibujan tu nombre en el cielo. Por eso las estrellas hoy dibujan Nàstic en el cielo. Nàstic per tu, són plenes les estrelles de llum. Història. Nàstic per tu. Siento tu calor en mí, siento cerca tu emoción, siento gran el corazón, vibrando juntos llenos de ilusión. Siento el orgullo de llevar tu nombre en mi corazón. Gracias afición por ti, el sueño se ha hecho realidad. Gracias por saber estar en los momentos de dificultad. Gracias por siempre llevaré tu nombre en mi corazón. Gritando Nàstic, sintiendo
per acabar, solament dir una cosa, no? Que aquest Consell d'Administració que jo presideixo seguirem treballant amb la màxima il·lusió, la màxima honestitat i la màxima responsabilitat per tindre un Nàstic cada vegada més gran. I dir una cosa, que tornarem seguríssim. Visca el Nàstic i visca Tarragona. Gràcies.